Uma vagada e havia três nós molacharinhos que acabavam de arribar para a fogueira de tocar no tambor. O mais pequeno de todos doía-me nas rosas a mamá, que havia bispado pelo jardim de Joan de Campontil. Os três nós es van aturar per descansar a la finca d'una casa feirada. La pobilla, que era molt tafanera, va treure el cap per la finestra i es va fixar en aquell noi, que per cert era de molt bon veure, i va pensar que un del ram de flors seria una bona manera de trencar el gel. Què? Que m'adonaries, meu guapo? El noi va aixecar el cap i també la va trobar força atractiva. Allò era amor a primera vista. El jove, que era bastant creudet, li va dir: ara veus, faré com a l'època mitjaval. Si vols una rosa, t'hauràs de casar amb mi, xata. Ui, això hauràs de donar als meus pares. Amb aquestes que surt el pare de la noia i el jove aprofita per demanar la mà de la seva filla. Ei, senyor, com va? Molaria molt de casar-me amb la teva filla, com ho veus? El pare de la noia se'l va mirar de dalt a baix fent-li una bona repassada. Com vas de pasta? Ui, ja hi som. Doncs jo sóc músic, sa majestat, i només sé tocar el tambor. Músic, tu flipes. Un mort de gana, deus voler dir. Ni parlant-ne de que et casaràs amb la nostra filla. De què viuríeu? Quan sapigueu qui és el meu pare, al·lucinareu pepinos. Ah, i qui és el teu pare? Doncs un empresari molt important que té molts calés. Ah, així parlem-ne. Que jo ja treballo i no necessito que ningú em mantingui en piscines com tu. Ai, vostè perdoni, nois, anem passant, que d'aquí una estona tenim un bol al poble del costat. Ja s'ho faran, aquests estirats. Molt bé, vés